Soc la Marina Molada, miró, i faig fotovols. El fotovol és un concepte, un terme que vaig... Bé, no sé, potser existeix, però el vaig voler inventar, jugant així un poc amb la imaginació, per poder designar les fotografies exposades a la paret. Però una paret pública, una paret del carrer, una paret que tothom té accés a ella. El meu objectiu d'aquest projecte va començar perquè volia posar ordre a totes les fotografies que he anat fent durant tots aquests anys, fins a dia d'avui. La primera vegada, donat que volia posar fotos a Irlanda i no estava segura de com fer-ho, vaig xerrar amb en Joan Aguiló, i li vaig dir que vull posar fotos a Irlanda i necessit que m'ajudis. I en Joan me va ajudar. Vaig trobar una casa i vaig dir, ostres, aquí ha d'haver la dona que camina, una fotografia que havia fet en el 2007. I així va ser com vaig començar a posar fotos a cases, arrel que vaig veure una casa abandonada i la casa me va cridar. I la fotografia també, vull dir, va haver com una connexió de fotografia i espai i hàbitat. La primera càmera que vaig tenir entre les mans va ser una que m'ho van regalar els meus padrins després d'un viatge. Mos varen dur regalets a tots i no sé per què a mi m'ho varen dur una càmera automàtica, petita així, una càmera compacta, sí. I a partir d'allà vaig començar a fer fotos. Però bé, era una manera de crear records. Jo en aquell moment no tenia la fotografia com a tal, simplement faig fotos i la vida que visc està present, se fa més present. I damunt després la puc recordar. I això no té preu. La fotografia de la qual estic més contenta és en la que vaig començar, que és la fotografia de Naina i de Nona, de la meva cosina i de la meva cussa. Crec que hi ha molt de tipus d'art, que no sé inclús si se li pot dir art, que s'exposen al carrer. Inclús no sé si lo meu se pot dir art. Jo poso fotografies. Vull dir, després si és art o no, és un concepte que l'hauria inclús de llegir, estudiar, perquè no ho sé. Un referent que tinc és en Rafael Canyelles Roca, que és pintor. M'agrada molt la Niki de Sant Fal, que va ser un artista francès
francesa i a Barca bé és super extensa i super rica. Vull dir que tant fa escultura com pintura. Jo puc suportar el paradís perquè tinc la mà a prop.